Bueno, la visió eh, de l'advocat en aquests delictes contra la llibertat sexual que ens ocupen, on el menor és la víctima, eh, la visió que té l'advocat, a diferència, jo crec, una mica de, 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 les altres, de les altres persones que participen en aquest procediment, és una mica que tenim una visió transversal. És a dir, l'advocat intervé moltes vegades, a vegades no, però moltes vegades des de l'inici de la de, des de la mateixa denúncia a la comissaria, eh? Vull dir, des del mateix moment en què es tenen coneixement dels fets, a vegades doncs, si la família per determinats fets doncs, truca truca l'advocat, ja pot ser que l'advocat comparegui en els primers moments o ja en el jutjat de guàrdia, és a dir, que normalment pot aparèixer des del principi del procediment i estar present fins al final, és a dir, fins a l'execució, amb la qual en aquesta visió, com dic, transversal, pues, treballem tant, i veiem com es treballa pues, tant en la, en la policia, en els cossos de seguretat, com en els jutjats de guàrdia, com tot el procés que fan els jutjats d'instrucció, Eh, després amb eh, la fase de judici oral ja sigui davant d'un jutge penal o davant de l'audiència provincial i després posteriorment intervé normalment en la fase de recursos i finalment amb l'execució això vol dir que l'advocat es troba, vull dir, amb aquesta visió, es troba realment amb tota la problemàtica de tot el procediment. Vull dir, el que a vegades es pot, es pot haver comès un error al principi o com s'ha tramitat des d'un principi, evidentment nosaltres veiem com allò arriba, a, doncs, depèn com s'hagi tramitat, pot arribar a obtenir un resultat o a obtenir un altre resultat. I jo crec que per això era una mica interessant que dintre d'aquestes jornades també es contés no? amb la visió de... que tenim nosaltres al tema. L'aproximació de l'advocat eh, en aquest tema és difícil perquè això no, no ens enganyem a ningú, vull dir, l'advocat és, és parcial, és a dir, l'advocat no és imparcial, no és un jutge que ha de, que ha de ser imparcial, no és un fiscal, Eh, no és un metge i no és un policia, és a dir, és parcial, defensa els interessos d'una de les parts. És a dir, ja ben sigui de la defensa o bé sigui de l'acusació. Eh? Vull dir, pot estar defensant els interessos en aquell moment del menor o pot estar mm, defensant els interessos de, de l'acusat. I, per tant, aquesta visió parcial, doncs, evidentment, eh, fa que moltes vegades eh, se'ns digui no? pues que els advocats juguen de determinades maneres, que aprofiten de determinades formes. Ara veurem que en aquests casos no hauria de ser així. Dir, una de les qüestions per les que ens vam plantejar que els advocats teníem que estar aquí i que, i, i que ens agradava que treballessin tots els operadors que, que, que intervenien en aquest procés és donar d'alguna manera uns estàndards, uns mínims estàndards de com s'ha d'actuar en un procediment on tenim menors, on, on l'objecte principal de protecció és el menor, perquè, perquè aquestes, aquests problemes que es poden donar i a vegades interpretacions de la norma i que per tant s'utilitzen d'una manera o d'una altra, depèn quin sigui l'operador que ho vegi o depèn, depèn els interessos que es vulguin defensar, doncs que no tingui lloc. És a dir, que dintre de que nosaltres ocupem una, una, una posició, com dic, parcial, sí que si evidentment el procediment és un procediment estàndard que està guiat per unes normes que, que sempre més o menys es fa de la mateixa manera, garantint tant drets acusat i de víctima, el menor, no ha de sortir perjudicat, al revés, ha de sortir eh, ha, de ha de sortir eh, reforçat aquest equilibri que ha de mantenir aquest advocat idíl·lic en aquest, eh, en aquest tipus de delictes és difícil avui en dia però és difícil no perquè l'advocat no ho vulgui fer per molt que ens puguem pensar el contrari és difícil perquè la legislació que tenim avui en dia que regula eh, el tractament d'aquests temes no ens ho permet Vull dir, és una és una ja han dit altres ponents, és una legislació que encara requereix de moltes modificacions. Ara sortirà la llei de la llei reguladora de la protecció de la de la víctima, entre la qual s'inclou els els menors d'abusos sexuals entenc des del meu punt de vista, ja ho podríem discutir, vull dir que tampoc és una llei que ens ens vingui a solucionar tots els problemes que ja s'han anat comentant de la nostra legislació actual. Per tant, vull dir, no és una llei que, que, que ens solucioni d'alguna manera aquesta falta de, de regulació respecte als problemes que tenen els menors no? amb aquest classe de delictes. I aquesta, evidentment, aquesta manca de legislació, evidentment, dona lloc a postures contraposades. És a dir, si la llei no és clara, obre lloc a interpretacions. Si dona lloc a interpretacions, dona lloc a maneres de fer diverses. I, llavors, això és un error, perquè ens podem trobar que diferents procediments, depèn quins siguin les parts que intervenen, ja siguin advocats, fiscals, jutges, cada un d'aquests agents que intervenen, si fan una interpretació diferent de la mateixa llei, que és la que estem aplicant tots, doncs ens dona lloc a resultats diferents del mateix procediment. I això sempre és en perjudici dels menors. Jo sempre, en, en aquest sentit, eh, se'ns diu, bueno, és que a vegades l'advocat de la defensa no respecta els drets dels menors. Doncs pues no hauria de ser així. Vull dir, un pot garantitzar una defensa amb totes les garanties d'un acusat i sempre fent respecte als drets del menor. És més, moltes vegades eh, el que ens està passant a la pràctica és que intentant fer una sobreprotecció del menor més enllà moltes vegades del que permet la pròpia llei, el que està passant és que es perjudica el menor. És a dir, quan jo a un imputat li estic restant garanties perquè estic intentant protegir aquell menor, perquè evidentment tots tenim el cap i tenim present que el menor se l'ha de protegir, però si no entenem el com se l'ha de protegir, quins són els drets que té el menor, que s'han de garantir també unes garanties en el procediment. Si no entenem això, què fem? Que per protegir el menor desprotegim a l'acusat. Quan estem desprotegint a l'acusat, estem desprotegint el menor. Perquè si després en el procediment es proclama, és a dir, es dona lloc a una vulneració de garanties, perquè a l'acusat se li ha vulnerat el dret a defensa, perquè se li ha vulnerat el dret a la tutela judicial efectiva, perquè se li ha vulnerat qualsevol dret, qui surt perjudicat? L'acusat? No. Quan se li reconeix aquesta vulneració de garanties, la majoria de, de, de conseqüències és el dictat d'una sentència absolutòria. Per tant, aquí estem desprotegint el menor. Per tant, la manera de protegir el menor és garantir tots els drets en el procediment d'uns i l'altre. I així tindrem un procediment just, tant pels menors com pels acusats. Eh, aquí vull, vull introduir, perquè ens fem una mica la idea, eh, un dels problemes que ens anem trobant a la pràctica els advocats que ens dediquem a aquests temes. Després veurem d'on surt aquesta pràctica i aquesta interpretació des del meu punt de vista errònia, des del meu punt de vista, eh, podem discutir eh, jurídicament. Per exemple, hi ha, eh, quan es fa una, un, un interrogatori amb un menor, amb un jutjat de guàrdia o amb un jutjat d'instrucció on no es permet l'entrada a, a l'advocat de la defensa. Diem, no, és que hem de protegir el menor. Ja veurem com podem fer aquesta intervenció. Però, és a dir, a l'advocat de la defensa no està allà per fastidiar. No, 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 no estem allà. Ui, és que l'abogado va perjudicar el menor. no l'advocat de la defensa té una funció constitucional que és exercir el dret a la defensa si l'advocat de la defensa no pot exercir aquest dret de la defensa i se li veu vulnerat aquest dret què passa? que aquesta declaració tindrà alguna validesa després per ser una, una prova en un judici? no aquella declaració d'un menor on no ha pogut intervenir la defensa no pot ser prova posteriorment perquè manca d'un dels requisits que és la contradicció de la defensa. Per tant, aquella prova no ens servirà, amb la qual cosa, si volem tornar a escoltar la menor, haurem de tornar a fer una altra declaració. Ja sigui en el judici, ja sigui novament instrucció, per tant, aquí estem perjudicant el menor. Estem perjudicant menor. Per què? Perquè estem fent, reiterant aquestes declaracions. ara, com ara veurem, jo crec que és una de les coses que aquí hauria de sortir clar, que és una de les coses que hem d'erradicar, Eh? Vull dir, que el, que el menor comparegui dos, tres, quatre vegades amb un jutjat és una de les coses que avui en dia ja eh, no haurien de ser possibles. Eh? Vull dir, no hauria de ser possibles. Eh, la jurisprudència amb eh, el Tribunal Suprem, eh, el Tribunal Suprem eh, interpretant la nostra normativa, bàsicament la normativa internacional, comunitària, i fent-se resó, acollint les sentències que el Tribunal Europeu de Drets Humans ha anat desenvolupant en aquesta matèria, és el que ha vingut a suplir aquesta manca eh, com dic, aquesta manca de procediments, aquesta falta d'interpretació de les normes de la nostra llei d'enjudiciament criminal que, eh, que no permeten un, que no estableixen clarament quin és el procediment a seguir amb els menors, és a dir, no estableixen exactament què hem de fer amb un menor. I ha sigut, com dic, el Tribunal Suprem el que ha anat suplint aquesta manca de legislació i el que ha anat interpretant eh, quins són aquests drets dels menors i quines garanties s'han de han de, han de tenir, s'ha de complir en el procediment perquè tinguem un procediment amb totes les garanties, per, tant per part de l'acusat com pel, pel... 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 anava passant... Com per, com per part del menor. Abans de començar, eh, bueno, abans de continuar, eh, m'agradaria perquè entenguéssim vull dir, quin és el procediment que volem i jo crec que aquestes coses, més que una llei, si nosaltres tenim clar quins quins axiomes, per què ens movem d'aquesta manera, és a dir, per què el procediment de menors ha de ser especial, si ens ho diuen bueno, ha de ser especial i m'ho haig de saber perquè hi ha un article o una norma que ho diu no, si ho entenem, si veiem el per què és especial el procediment jo crec que no és difícil que en l'aplicació que nosaltres i en la interpretació que fem cada dia de les normes que regeixen el procediment, no ens podem equivocar ho hem de fer bé Eh? Vull dir, si tenim clar quins són els axiomes i quins són els principis i quins són els drets menors, jo crec que és fàcil. Vull dir, no, no hem d'anar a buscar un article, és que no ens equivocarem, ho farem bé. En quant als axiomes psicològics, ja hi ja ha hagut una ponència específica sobre això, eh, però bueno, els vull reiterar, sobretot perquè ja no són axiomes que ens diu un, un psicòleg que evidentment intervé en el procediment, que en aquest procediment és molt important, no és, no és un psicòleg que parla, no, no, és que és el que més coneixement té en aquest moment de quin és el quin, en quina etapa es troba aquell menor, quines capacitats psicològiques té, quines... Però en aquest cas, eh, com dic, a més, tots aquests axiomes estan estrets de la jurisprudència, és a dir, que són, d'alguna manera, principis que ja estan reconeguts pels tribunals en relació als menors. Eh, així vull destacar, per exemple, que quan un menor Eh, és una cosa que ja està reiterada a la pròpia jurisprudència que quan un menor és interrogat corre, ja us ho han dit, però ho torno a repetir perquè crec que és important, corre el risc d'una victimització secundària al reviure l'experiència traumàtica d'haver sofert o presenciat eh, uns fets delictius és a dir, que cada vegada que un menor ha de relatar aquests fets doncs, evidentment pateix aquesta victimització secundària i això és una cosa que ja ens han repetit al llarg de totes les ponències així mateix, eh, tenim clar que els menors, sobretot de, cu de curta edat, presenten eh, notables dificultats descriptives, descriptives, que en alguna a vegades sembla que sigui falta de capacitat o de discerniment. Clar, si entenem això, entenem per què un menor, a vegades, el relat que ens fa dels fets s'equivoca, perquè a vegades situa els fets el de dia i no de nit. Eh? o perquè a vegades en un mateix relat pot dir que ha passat a les 7 de la tarda i després a les 10. Això és normal. Si entenem això, evidentment no ens trobarem eh, amb aquelles sentències o amb aquells eh, pronunciaments de que han habido moltes contradiccions en la declaració del menor. Home, clar, és obvi, és que, si no, no seria un menor. Eh? Vull dir, és que és una de les característiques del menor. I, per tant, el que a adults li donaríem una importància eh, essencial a l'hora de valorar la credibilitat d'un testimoni, eh, és que el testimoni diu que els fets van passar pel matí, home, doncs si van passar pel matí no és el mateix que hagin passat per la tarda o per la nit, eh? però el que amb un adult tindria una importància, amb un menor veiem que és una característica pròpia del seu desenvolupament. Una altra de les característiques és el transcurs del temps entre el fet i el testimoni del menor, aquest transcurs del temps afavoreix el què? Afavoreix l'oblit. És a dir, contra més lluny amb el temps estiguin els fets ocorreguts, més diluït està el testimoni d'aquell menor. I, a més, activa mecanismes de defensa reactiva respecte a aquells fets i eh, d'estrès emocional i moltes vegades fa que el menor amb, amb aquest transcurs del, del temps i si han intervingut diverses persones que, poden, que han, hagut, han parlat dels fets i que hagin... Doncs pot ser que el menor integri no?, aquests fets també dintre d'aquest laps de temps. Això què vol dir? Que a un menor se l'ha d'interrogar sempre el més aviat possible en relació als fets que han passat. Eh, a més d'aquests axiomes més o menys generals, també estan recollits, vol dir que és una cosa que ja també està consolidada, a la circular 3 barra 2009, que és una circular que també s'ha refer fet referència en, en consta aquí, i que és una circular que la veritat és que diu coses molt interessants i en aquest sentit aquesta circular en relació per exemple als menors detalla que una edat límit pel testimoni infantil situada entre els 3 anys d'edat eh, doncs evidentment vol dir que la capacitat del menor cognoscitiva i lèxica és molt, és molt poca, per tant podem tenir vull dir, els testimonis d'aquests menors doncs, seran molt, molt difícils. Després bueno, va establint diverses diverses flanges d'edat, entre els dos i els set anys doncs, tenen limitacions però, però bueno, tenen més capacitat de, de recordar, és a dir, va establint entre flanges d'edat quines poden ser més o menys les capacitats estàndards, perquè evidentment no podem dir eh, que un menor de 6 anys, que tots els menors de 6 anys o tots els de 7 o els de 8 siguin iguals, però més o menys estableix unes franges d'edat en les que eh, estableix unes capacitats. Així mateix reconeix aquesta circular eh, que el procés penal genera en el menor un profund sentiment de violència social Fruit de la pràctica d'aquesta prova testifical, perquè moltes vegades el menor es sent que se li està posant en dubte la seva credibilitat, se li està posant en dubte la seva paraula. Per tant, no és el mateix que el menor l'interroguem li una vegada que que el preguntem pels mateixos fets quatre vegades. Perquè el menor, per molt que sigui menor, entén que alguna cosa està passant i que, per tant, si se li pregunta tantes vegades és que en algú està equivocant o és que en alú no se'l creu. I això també pot fer modificar el testimoni del menor, perquè el menor no entén per què la primera vegada ja ho ha explicat tot i ho ha de tornar a explicar dos i tres vegades. Nosaltres no li podem explicar. No, mira, és que la primera prova te la vam fer sense garanties. La segona la fem perquè, a més del jutge, t'ha d'escoltar un eh, la defensa també, i la tercera perquè és que hi ha un judici que és diferent a l'altre, és un altre jutge, Ara, és a dir, clar, això un menor no ho pot entendre. És a dir, l'únic que entén és que està en una sala i que no paren d'interrogar-lo. Vull dir que de tant en tant li tornen a preguntar pels mateixos fets. Per tant, el sentiment és de falta de credibilitat. I com qualsevol faríem davant de, de, del pensament de que un no és creïble, què fa? Construeix un nou discurs. Llavors, amb coses que ell pensa, potser he fallat aquí, potser m'han explicat, potser això no ho vaig dir clar, pot ser que modifiqui el discurs. Per tant, tornem a tenir un testimoni que podria ser poc fiable i que després podria perjudicar el propi menor. Però qui l'està perjudicant? El menor, no? Qui l'està perjudicant? Nosaltres, que som el que li hem fet anar a un jutjat tres o quatre vegades. I això és una de les coses que, per tant, hem de tenir clara. Una altra de les coses que es diuen és que fins a certa edat els menors no distingeixen clar entre realitat i ficció, però això no vol dir que els fets que es posen no siguin creïbles, vull dir, ho són. Eh? I moltes vegades, per tant, es fa aquesta, aquesta fal·làcia de que, bueno, com a vegades no saben distingir, doncs no té valor la seva declaració, sí que en té. Vull dir, el menor és capaç de relatar uns fets. Eh, I una altra cosa que és, bueno, un altre de dels axiomes que, que es repeteix en la nostra jurisprudència i en la pràctica judicial és que es cometen, els testimonis cometen més errors quan les preguntes són més tancades, perquè és com un examen. Eh, quan estem fent preguntes tancades sembla que hagin d'encertar. De, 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 Hi ha vegades que no es recorden. Als adults també ens passa. Vull dir, quan interroguem adults, moltes vegades veus que quan fas preguntes tancades, el testimoni, ai, perquè a vegades és tan simple com dir no me'n recordo, però amb un testimoni davant d'un jutge se li fa dificilíssim dir no me'n recordo. Sembla que estigui fent un pecat mortal. I això passa, pot ser que d'aquell detall no me'n recordi, doncs pues imaginem-nos un menor. I és el mateix, quan nosaltres li estem fent una bateria de preguntes, detalls concrets que el menor no recorda, perquè per què? Perquè potser no ha de recordar, perquè potser ja ha oblidat l'estem posant en una situació difícil en relació al teu seu testimoni. En canvi, és molt més eh, fiable quan les preguntes són més obertes, és a dir, quan se li deixa al menor que faci un relat molt més obert dels fets i sense perjudici, que evidentment si hi ha algun detall que després hem de concretar, perquè sigui necessari es fa, no? però que el primer relat que es faci sigui de manera oberta, amb preguntes obertes i una mica espontànies. Eh, per tant, una de les coses que també m'agradaria destacar, una vegada hem vist aquests axiomes i per tant els perjudicis que poden provocar els menors, la, les seves declaracions, etc., és que jo crec, que, com diu la professora Mercedes Serrano, que soc una gran admiradora en aquest sentit, és que els drets eh, els drets als menors tenen drets fonamentals és a dir, quan nosaltres estem afectant i estem fent patir amb un menor, perquè estan amb un jutjat diverses vegades, perquè ell mateix es sent que, que potser no ho està fent bé i està patint i se li està victimitzant i se li està posant en dubte, s'està afectant a la integritat eh, física i psíquica del menor i a la seva integritat moral. I això són drets fonamentals recollits en la Constitució. Per tant, el que, el que no es faci bé un procediment pot afectar aquests drets dels menors, perquè els menors també tenen drets fonamentals. I si entenem que això és així, haurem d'anar en cura tots els que intervenim en un procediment on hem de tractar menors d'edat, ja siguin advocats, ja siguin jutges, ja siguin fiscals, ja siguin equips tècnics, ja siguin policia, amb la garantia d'aquests drets fonamentals. S'han de respectar. I si tenim clar això, tenim clar com hem d'anar eh, dirigint el procediment, perquè sabem que aquests drets no són drets, no és que un menor, és que són drets fonamentals i els hem de protegir. Perquè si ho fem malament, potser li estem fent, causant un mal a la seva integritat psíquica o a la seva integritat moral i, per tant, estem vulnerant un dret fonamental. Em passa el següent ara. Com dic, si bé la nostra legislació no, no, no és gaire clara en aquest sentit, Eh, sí que tenim aquest reconeixement dels drets dels menors i per eh, amb, amb textos internacionals, amb tractats internacionals que han estat signats per Espanya i que, per tant, són directament aplicables en el nostre ordenament, tot i que a vegades no ens agrada això dels tractats, nosaltres ja tenim eh, una llei, la llei d'enjuiciamento de criminal, tenim un codi penal i, escolta, amb això ja, eh, ja anem a, a tot arreu. No, Eh? Dir, tenim tractats, tenim normes internacionals, tenim normes europees que són directament aplicables també eh? i que per tant són llei igual que són la llei d'enjudiciament criminal. I és en base a aquests tractats, a aquestes convencions, on, eh, on s'han anat eh, derivant aquests drets dels menors. Aquí he posat eh, com a exemple, alguna d'aquestes convencions que van ser les que van començar a tractar, que a vegades algunes, és veritat que són eh, normes molt generals, però d'aquí sí que s'han anat traient, en base d'alguns articles, interpretacions, sobretot pel part del Tribunal Europeu de Drets Humans, que han anat convertint o han anat configurant aquests drets que tenen els menors. En aquest sentit, bueno, he destacat la Convenció sobre els Drets del Nen, de 20 de novembre de, de 1989, les directrius en matèria de justícia respecte de menors víctimes i testimonis dels crims del Consell Econòmic i Social de Nacions Unides a 22 de juliol del 2005, conveni per la protecció dels nens contra l'explotació i abús sexual de 25 d'octubre del 2007, les directrius del Comitè de Ministres del Consell d'Europa relatives a, a la justícia adaptada a menors. Vale? Aquests són uns exemples. I després, eh, com us dic, bàsicament el Tribunal Europeu, ha anat interpretant aquests textos i és el que ha anat configurant una mica aquests drets dels menors. De, del Tribunal Europeu, hi ha molta jurisprudència, ara no podem fer referència a tota, bàsicament només en un article, en l'article 6 de la Convenció Europea de, de, de Drets Humans, només en base a aquest article, bueno, ha tret ja una de drets dels menors, que ja ens serveix, evidentment, per garantir, eh, bàsicament, tot el procediment en relació amb aquests menors i que, com dic, la jurisprudència, evidentment, la del Tribunal Suprem, sobretot a partir de l'any 2005, ha anat integrant eh, de, forma, de forma clara i exhaustiva. Eh, bàsicament, què podem destacar no? d'aquests de, de, textos i d'aquesta interpretació que ha anat fent el Tribunal Europeu de Drets Humans? Doncs es constata que, si bé és necessari que la prova es practiqui en l'acte de judici oral, això és una cosa que no descobrim ara, és a dir, la prova vàlida per condemnar algú, Eh, per desvirtuar la presumpció d'innocència, com diem, és la prova que es practica en l'acte de judici oral. I això és així. Ara bé, eh, i en plena garantia dels drets a l'acusat, ara bé, el Tribunal Europeu ja ens ha dit que ja es constaten supòsits, com per exemple els menors víctimes d'abusos sexuals, per la característica tant del delicte com per la característica del subjecte, és a dir, el menor d'edat, que és necessari la ponderació d'aquest principi entre el dret a practicar tota la prova en l'acte de judici oral amb la immediació i contradicció de la defensa i aquest interès superior del menor. Llavors, aquesta ponderació, moltes vegades com es fa acceptant que en l'acte de judici es pugui reproduir la prova preconstituïda de la de testifical, de la del menor, que s'hagi fet en un acte en un, eh, una fase anterior, per exemple, en la fase, fase d'instrucció. Jo crec que aquest matí també us han explicat com havia de ser aquesta prova preconstituïda, però, evidentment, si la prova preconstituïda en l'acte en fase d'instrucció es fa bé i amb totes les garanties, el Tribunal Europeu ha dit que aquesta ponderació entre els interessos dels menors i l'interès de l'acusat eh, seria possible que es reproduís en l'acte de judici oral sense la presència del menor, amb la qual cosa ja hem guanyat una compareixença menys del menor davant dels tribunals, sense merma de les garanties de l'acusat, si es fa bé. Mm? Un altre dels pronunciaments importants també d'aquesta jurisprudència és la necessitat que els menors siguin explorats per, per especialistes, eh? que és una de les coses que jo crec que més hem de reivindicar en aquestes jornades. Quan dic per especialistes, dic per especialistes. I aquí també, mira que la defensa i les acusacions, ens agrada eh? preguntar als advocats, però podem preguntar. Això no, no treu que els advocats no puguem intervenir ni els jutges, ni els fiscals, ni puguin interrogar, ni aclarir aquells dubtes que se'ls pugui plantejar el relat del menor, però que aquelles preguntes es dirigeixin per a especialistes. No, no cal que interroguem directament. Nosaltres no, no ens han ensenyat. No ens han ensenyat a com interrogar un menor. En canvi, els especialistes sí que ho saben. Per tant, si jo puc remetre aquell dubte, aquella pregunta que tinc respecte al menor, la formulo de la meva manera com a jurista i és a l'especialista qui li recondueix i li pregunta d'una forma dient al menor, doncs estarem guanyant amb garantir aquests drets dels menors. I una altra de les coses que ja hem reiterat eh, és que les exploracions, i això és constant, que diu el Tribunal Europeu de Drets Humans, és que siguin almenys possibles, les estrictament necessàries i les menys possibles. Per tant, si declara només un cop, benvingut sigui, si només ha de declarar un cop, si després ha passat alguna cosa, s'ha vulnerat algun dret, ha passat alguna cosa, ha canviat la instrucció, que han hagut noves, el que sigui, s'ha de tornar a repetir aquella exploració, pues, si no hi ha més remei és tornar a repetir l'exploració. Però si ho podem evitar, ho evitem, per tot el que hem dit abans. I aquí senyal una de les sentències que, són, que és una de les sentències més rellevants del Tribunal, suposo que ja l'han dit, que és la sentència 184 barra 2005 del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de 16 de juny, de l'anomenat cas Pupino. Aquest cas va ser una mica el que resumeix no? Tot, eh, tota aquesta jurisprudència i el, i el que d'alguna manera ha servit molt de base per garantir Eh, o per, per, per proclamar i per fer resó d'aquesta manera de fer que tenim que hem de tenir respecte als procediments on intervenen menors víctimes d'abusos per garantir tant els seus drets com els de l'acusat. Perquè, com dic, en moltes de les sentències d'aquest Tribunal Europeu de Drets Humans, el que ens trobem és que el Tribunal Europeu de Drets Humans eh, anul·la les sentències dictades pels tribunals nacionals a favor de l'acusat. És a dir, molts d'aquests pronunciaments venen procedits d'una sentència absolutòria. I ens està dient, jo dicto sentència absolutòria perquè això no s'ha fet bé. Vull dir, curiosament, la majoria de la jurisprudència no la tenim perquè algú ha dit i s'ha desprotegit el menor. No, no. La majoria de la jurisprudència és que el procediment no va guiat per les garanties de l'acusat, Eh, per què? Perquè per protegir la víctima ens hem deixat de... de, de ens hem oblidat de que l'advocat la, de, de la defensa eh, pot estar present, de que les proves es practiquen en l'acte de judici, és a dir, ens oblidem d'aquests drets eh, fonamentals que també i aquests principis generals del procediment penal, i llavors s'anulen sentències en perjudici al final dels drets dels menors. Eh, aquest és un, un dels exemples. Després d'aquesta normativa internacional i d'aquesta interpretació, ens trobem amb un mar de directives, no les explico totes perquè són molt llargues, i... però jo em quedaria amb la directiva 2011, poso barra 92-93 perquè ho veureu escrit perquè va haver un un error en la, en la seva publicació i es va modificar el número, llavors a vegades la veurem com 92 o com 93, però bueno, és la directiva aquesta de 13 de desembre de 2011 relativa a la lluita, i mireu el, el rètol de la directiva, el, el, títol, relativa a la lluita contra els abusos sexuals i l'explotació sexual dels menors i la pornografia infantil. És a dir, és una directiva dedicada única i exclusivament al tractament dels delictes d'abusos sexuals amb menors. Per tant, aquest, aquest és el nostre foco, aquesta és la nostra norma. Mm? Després tenim una directiva que és posterior, vale, que és la directiva 2012 29, que entenc que ambes directives, la del 2011 i la del 2012, són les que vol transposar aquest projecte de llei de protecció de la víctima, però veieu que són dos directives diferents. I la directiva 2012 barra 29, de 25 de desembre, que estableix normes mínimes sobre els drets, suport i atenció a la víctima, és a dir, aquesta posterior ens està parlant dels drets de les víctimes en general. Però l'anterior ens està parlant dels drets concrets dels menors víctimes d'abusos. Per tant, l'especialitat ens fa que hem d'anar a, a la directiva 2011, no la del 2012, però no perquè ho digui jo, que també seria per principi d'especialitat, sinó perquè la pròpia directiva ja ho diu. Diu, en cas de víctimes menors d'abusos, com tenim una directiva anterior especialitzada, serà aquesta directiva la que primarà i no aquesta general, perquè la general està parlant de víctimes, per tant està parlant de víctimes d'abusos, està parlant de víctimes majors d'edat, està parlant de víctimes eh, menors d'edat però d'altres tipus de delictes, pot ser un, tant un robatori com un maltractament, és a dir, està parlant d'un altre marc general. Jo d'aquesta normativa internacional i especialment d'aquesta directiva del 2011 barra 92 eh, s'estreuen uns drets, no se li anomenen drets, però és a dir, aquesta normativa estableix unes normes que s'han de seguir en els procediments, que s'han de garantir unes, unes normes mínimes, uns drets mínims que s'han de garantir a aquests menors que són víctimes i que formen part d'un procediment judicial. I què ens diu aquesta directiva? Què destaca? Ens destaca, novament, que la, de, la declaració per experts, la, import, la, la necessitat de que eh, la declaració de menors es prenguin per experts, per professionals, amb formació adequada a tal efecte. I a, possible, a ser possible per les mateixes persones. Això ja és complicat, però hauria de ser que si hi ha un professional d'un equip tècnic o el que sigui que intervé des d'un principi, s'hauria d'intentar que sempre fos el mateix professional el que intervingui en relació amb aquell tema. A vegades això és possible i no, però la directiva ens diu que sempre que sigui possible hauria de fer-se així. Ens torna a reiterar la necessitat que les exploracions siguin al mínim imprescindibles i necessàries. Eh, també ens estableix uns, eh, que s'han de valorar les capacitats dels menors, però aquí no caiguem en un parany, que és molt important i és el que estem jugant avui en dia... Oh, eh. És el que en molts tribunals jo crec que estem jugant avui en dia. En molts llocs es parla de valorar les capacitats. Llavors la directiva diu, ah, la directiva habla de, de valorar les capacitats dels menors per veure quina protecció no li hem de donar. No, quan parla aquesta directiva de valorar les capacitats, està parlant de valorar les capacitats a nivell assistencial, és a dir, per valorar quines necessitats d'assistència psicològica, social, etc., té els menors. Però aquesta directiva no subjecta la necessitat de ningú estudi previ respecte al menor per dotar-li o no d'aquests drets i d'aquestes garanties. Això sí que passa en relació al rest de les víctimes. L'altra directiva sí que ens diu, bueno, aquestes garanties serem més o menys flexibles depèn d'un estudi que farem en relació a les necessitats dels menors. Aquí, quan està parlant de valoració de menors, està dient el valorem, però per saber si necessita assistència psicològica, social, etc. Però per donar-li totes aquestes garanties de les que estem parlant, no. Les té només per un fet, per dos fets. Perquè és víctima menor d'edat i perquè el delicte és d'abusos sexuals. Eh, per tant, aquest, com dic, aquest, no li vull dir joc, però no em surt la paraula, eh, que, que, que fem servir nosaltres, eh, ja ho veurem després en la fase de judici, que, bueno, portarem o no el menor depèn d'un informe... No, la directiva no parla de què valorarem, és a dir, és menor i víctima d'abusos. Per tant, a partir d'aquí té totes les garanties que estableix aquesta directiva. Eh, la següent és la gravació en vídeo de les exploracions. Per què? Per el, que, per el que ja hem vist i després es veurà, no? per la preconstitució de prova. Vull dir, si gravem i fem una prova preconstituïda i està gravada, que hi ha prova, la podem reproduir en l'acte de judici, per tant, ens evitem que el menor tingui que tornar en un altre jutjat. Eh, admissió d'aquesta gravació com a mitjó de prova per l'acte de judici oral respectant la contradicció. Evitar el contacte, la confrontació i la comunicació directa entre el menor i el presumpte agressor. Em sembla molt obvi però després en faré referència quan moltes vegades sense donar nos compte això no ho garantim i, i, i ho fem, es fa en pràctica habitual en els jutjats. L'exclusió de la publicitat de les audiències això ja això sí que és una cosa que, que sí que habitualment es fan a, a les sales dels jutjats quan està declarant un menor. Evitar la presència de la víctima a la sala de, vi de la vista utilitzant mitjans tècnics i audiovisuals sigui, eh, quan sigui necessària la seva declaració. Els interrogatoris han de realitzar-se sense demores injustificades després de la comunicació dels fets a les autoritats competents. I les exploracions han de tenir lloc eh, a lloc es, eh, llocs especialment assignats a l'efecte i s'ha de permetre que el menor estigui acompanyat pel seu representant o un adult escollit amb ell. Eh, els he relatat, ja sé que ho hem anat repetint, perquè són importants per, ara veurem com s'han de garantir i com no es garanteixen aquests drets durant tot el procediment. Ja vaig, vaig tallant perquè... Eh, si tenim en compte quins són aquests drets que acabem de, vull dir que aquestes garanties no? que estableix aquesta normativa i que ja ha vingut, com dic, el Tribunal Suprem ja recollint, vull dir que és que no, no és una cosa nova, és que el Tribunal Suprem tot això ja ho ha dit, eh? ho diu la directiva però ja, ja s'ha anat recollint jurisprudencialment. Si tenim clar això, jo crec que ja, a vegades sí que sóc una mica rotunda i aquí em contradic amb, eh? amb ponents que han vingut abans, que no tenim la mateixa opinió, però per això estem fent aquestes jornades, precisament per intentar no? De, de, de valorar totes aquestes situacions, però per exemple, eh, si comencem des del principi, la declaració a la policia d'un menor, és necessària? Des del meu punt de vista, no. Evidentment, hi ha casos, és a dir, si es presenta una menor de 15 anys, de 14, de 16, és a dir, de l'edat que sigui, en una comissaria, l'altre dia em preguntaven si es presenta una menor a la comissaria no li podem agafar declaració? Home... Sí? Si una menor de 14 anys va denunciar els fets voluntàriament, evidentment se li pren declaració a comissaria. Però, en condicions generals, hem de, hem de prendre declaracions als menors a comissaria des del meu punt de vista i interpretant tota aquesta normativa que hem fet referència, jo crec que no. La declaració policial a, a comissaria no té un valor, perquè aquella declaració no s'ha fet, evidentment, ni amb presència judicial ni amb la contradicció de les parts. És a dir, que aquella declaració ens servirà eh, com a, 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 a manera d'iniciar el procediment. Ja està. Però, per tant, cal que la faci un menor? Per què no pot realitzar aquesta mateixa denúncia a un adult que acompanyi el menor? Eh? ja siguin els pares, ja sigui el mestre, ja sigui... És a dir, la persona que ha tingut coneixement d'allò no cal, vull dir, la majoria de vegades veiem que va acompanyat el menor doncs del mestre que en aquell moment ha, ha relatat els fets, per lo que sigui, amb un educador, amb un mestre que host, té coneixement, l'acompanya a comissaria i compareix el mestre i el menor, i se li pren declaració al menor. No cal, eh? prenem declaració, ni que sigui un testimoni de referència en aquell moment per posar la denúncia amb aquest adult que l'acompanya i automàticament, des del meu punt de vista, el que s'hauria de fer és donar coneixement al jutjat de guàrdia i a la fiscalia de menors perquè en aquell mateix moment pugui passar al menor i se li prengui declaració amb totes les garanties en el jutjat de guàrdia. I així ja estem evitant unes de les declaracions. Eh? La, evidentment la policia en tenir coneixement d'aquests fets haurà de fer totes les tasques que fa igualment d'investigació i que són necessàries i, i evidentment necessàries per la investigació, prendre testimoni a la resta de, de testimonis si hi ha dels fets, eh, recabar informació mèdica, és a dir, tot el que s'hagi de fer amb una investigació policial s'haurà de fer igual, però entenc que si el que nosaltres estem intentant, el que la, el que, el que la llei ens diu i ja ens diu la jurisprudència és que el menor ha de declarar les menys vegades possibles. Doncs pues, home, una declaració que en principi no tindrà cap valor perquè l'hem de fer, fem ja una que tingui una mica de valor, no? Dos, eh, ha d'estar en dependències adequades, evidentment la comissaria no és el lloc més adequat per prendre declaració amb un menor, no? Eh, tres, s'ha de realitzar per professionals experts. Hm, eh, ja dic, no, no, no per als treballs dels policies, sinó perquè els advocats tampoc som experts, ni els, ni els jutges tampoc som experts, ni, és a dir, s'ha de tenir una, una formació especialitzada, no? que és el que ens estan dient aquests textos. Eh, bueno, per tant, si tot això és així i veiem que aquesta declaració no compleix amb aquestes garanties que se'ns estan posant de manifest, doncs pues, si no és necessària, aquesta la derivem directament a comissaria o a, o a fiscalia, es posa en coneixement, i per tant ja es farà la seva declaració amb les garanties necessàries perquè el menor no tingui que declarar tantes vegades i que la declaració que faci ja en sigui vàlida eh, per després poder condemnar. Després ens situem ja amb la fase d'instrucció, és a dir, quan estem davant del jutge d'instrucció. Aquí Eh, des del meu punt de vista, estic parlant personal perquè ja dic, com no hi ha una norma eh, que ara una mica la pràctica és una mica irregular, almenys us donem la, la, la nostra visió no? de, la, de la meva companya que hem preparat la ponència i jo, que és que en principi, excepte eh, en circumstàncies excepcionals, hauria d'haver una única declaració del menor en fase d'instrucció. I aquesta única declaració tal com ja ve recollit, com dic, tant pel Tribunal Suprem com pel Constitucional, com el Tribunal i totes aquestes directives, hauria de ser una declaració que ja es faci com a prova preconstituïda, és a dir, una declaració on intervingui, evidentment es faci en presència, necessàriament en presència judicial, del Ministeri Fiscal, de la defensa i de l'acusació en el seu cas, i eh, realitzada mitjançant la mediació de l'equip tècnic, eh, que serien els que formularien les preguntes. Jo crec que ja us han explicat, o repeteixo, que normalment aquesta pràctica es fa amb doncs, dues sales, en una sala està l'equip tècnic i el menor, i en l'altra sala està situat el jutge, el fiscal i, la, i els advocats de la defensa i l'acusació, per tant, es garanteix que l'acusat i la víctima no es puguin veure, es garanteix també que els no professionals en relació a la matèria dels menors no dirigim directament les preguntes, sinó que les puguem dirigir, redirigir a través de l'equip tècnic, que serà el que les formularà amb els coneixements que té en la matèria de psicologia del menor, i per tant estarem garantint tant els drets del menor com els drets de l'acusat perquè, com dic, a l'imputat o en tot cas la defensa de l'imputat pot estar present. Per tant, aquí s'estarien garantint els drets de, de les dues parts. Eh, jo crec que últim, últimament, no, no sé si puc dir últimament, però sí que s'estan produint, i és una de les coses que jo crec que amb tot el que hem dit eh, no s'hauria d'estar produint, és alguns problemes pràctics. Jo crec que arrel de la interpretació de l'article 433 de la llei d'enjudiciament criminal, que diu que tota declaració d'un de menor podrà realitzar-se, podrà, per això dic que és manca. Es podrà, podrà realitzar sense expertos, jo crec que hauria de dir de verà. Aquesta modificació és de l'any 2006, la modificació que dic d'aquesta llei de, de, de protecció de la víctima va en el mateix sentit, però jo crec que hauria de dir podrà, ai, no, no podrà, sinó que de verà, i diu sempre en presència del Ministeri Fiscal. Com s'interpreta això, curiosament, davant, per, per la pràctica d'alguns tribunals, no dic de tots, eh? però dic d'alguns i per tant des del meu punt de vista des d'aquests alguns que ho estan fent s'hauria d'erradicar. Com diu que en tot cas delante de la presència del Ministeri Fiscal vol dir que s'esclouen els advocats. Llavors ens estem trobant en, en alguns casos, jo m'he trobat personalment en algun cas de delictes d'abusos, en què el jutjat directament cita a la testifical de la menor i quan he anat a, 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 presentar un escrit dient, escolti, aquell dia es pot retrasar una hora, un mitja hora la declaració perquè tinc una altra cosa, diuen, no, no, no se preocupe perquè la letrada no va entrar, no van entrar letrados. I dius, hosti, clar, estem, evidentment, la voluntat, jo entenc, en aquell moment del jutge, és protegir el menor. Per què? perquè vol evitar que, evidentment, hi hagi persones que no tenen capacitat per preguntar, vull dir, per, per entendre els menors, etc. És a dir, que formulem preguntes directes, però, clar, és que aquí una prova amb la que no s'està garantint el dret a defensa i, per tant, la defensa no pot entrar, aquella prova tindrà el valor que tingui tingui per la investigació dels fets. És a dir, en aquesta fase d'instrucció doncs donarà els indicis o no necessaris, des del meu punt de vista, nul·la per vulneració de drets fonamentals. Des d'altres punts de vista no és nul·la, però en tot cas no té cap altre valor que en la pròpia investigació. Per tant, aquell menor que està declarant en aquelles condicions haurà de tornar necessàriament a anar a judici. Per què? Perquè aquella declaració feta davant d'un magistrat i si de cas només davant del Ministeri Fiscal sense haver garantit el dret de contradicció i el dret a defensa, aquella declaració no té cap mena de validesc per desvirtuar la presumpció d'innocència posteriorment. Per tant, obligatòriament, sempre que fem una declaració d'aquest tipus d'instrucció, obligatòriament hem de pensar que el menor tornarà a tornar a declarar. Per tant, és necessari, perquè no la fem bé des del principi, perquè no constituïm, el menor el portem, que declari amb l'equip tècnic, les parts estan en una altra sala, s'estan garantint els drets de l'acusat i, evidentment, dels menors, que està declarant no davant d'un jutge, sinó davant d'un especialista que li sabrà portar l'interrogatori. La veritat és que no ho arribo a entendre. Vull dir, si la llei ens ho permet fer aquestes proves preconstituïdes, tenim mitjans i els tribunals es fan, fer-ho d'aquesta manera, amb l'única finalitat d'investigar i, si després continua, el menor ha de tornar a anar no li trobo el què. Però és veritat que en base, jo crec que la interpretació, no trobo una altra de l'article 433, que diu, i del Ministeri Fiscal, en tot cas, sembla que es clogui els advocats. Clar, quan parlem de la roda de reconeixement, tampoc diu que ha d'estar que expressa presencial del letrado. I quan fem testificals, tampoc diu expressament, però evidentment, tots sabem la necessitat que l'advocat ha d'estar citat si no hi ha una vulneració de dret fonamental pot intervenir una altra cosa és que no vulgui intervenir que digui no, jo en esta no intervengo, això és una altra cosa és a dir, jo tinc el dret i no faig ús del dret ja és més discutible però home, donar-li el dret i com dic, aquí no estem, ah no, és que estem protegint l'acusat, no estem protegint l'acusat ens estem donant compte que no estem protegint el menor, l'estem desprotegint com dic, això, aquesta manera de fer, eh, no ens l'estem inventant. I el Tribunal Suprem, una, hi, ha, hi ha anteriors, eh? poso una del 2012, perquè aquí mateix el propi Tribunal Suprem fa eco d'aquests axiomes que abans hem fet referència, Y, digo, como se ha argumentado por los especialistas, no solo se trata de consideraciones victimológicas que por sí mismas serían suficientes en relación a la preconstitución de la prueba, ya está hablando, sino que también concurren poderosas razones epistémicas que aconsejan esa práctica. Es decir, el tribunal ya está bien, oiga Si vamos a interrogar a menores, hagámoslo ya, ve, hacemos una, una prueba preconstituida. Y, digo, se elude el riesgo de empobrecimiento de los, de los testimonios ocasionados por el transcurso del tiempo o de contaminación a los que se mueven están especialmente permeables los testimonios de niños de corta edad. La concurrencia de profesional experto en la realización de esas entrevistas tiene un valor especial, aunque desde luego resulta irrenunciable la dirección y la supervisión judicial y la contradicción asegurada por la presencia de todas las partes. Es decir, pienso estadía en el Supremo, hagámoslo así, si no hacemos así, ver, todo lo que evitemos. Vd, todos los derechos al menor. I evitem, evidentment, que, que haguem de tornar a, a, a repetir-ho, no? a repetir aquestes exploracions. No la llegeixo, però en el mateix sentit eh, tenim la sentència 174 barra 2011 de 7 de novembre del, del 2011. Eh, Bé, bueno, gràcies, i això, i això és cert, gràcies a que en el moment aquest que, que us dic en un dels casos que... que que personalment se'n va dir que no podien entrar en una declaració d'un menor, casualment va arribar aquesta sentència que acabava de sortir en mans de, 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 del jutge que en aquell moment portava el tema, va parar la declaració i va fer una exploració com a prova preconstituïda amb la qual ja es van garantir tots els, els drets de, de totes les parts. Però és una sentència que ha sigut, eh, ja perquè és del Tribunal Constitucional, ha sigut molt important en aquesta matèria. I després ens anem ja, finalment, a la fase d'enjudiciament, no? Eh, el valor provatori d'aquesta prova preconstituïda. Bé, ja hem vist que el Tribunal Constitucional i eh, el Tribunal Suprem aboga per la pràctica d'aquesta prova, però és cert que encara que encara eh, en alguns tribunals pues, no és pacífic si tot hi haver una prova preconstituïda, aquella prova preconstituïda pot suplir la presència del menor en l'acte de judici. En principi, normalment, en quasi tots els casos sí. Què s'està venint requerint jurisprudencialment? Com la prova preconstituïda s'està assimilant a la impossibilitat del menor a declarar, hm? Què es ve exigint? Que hi hagi algun tipus d'informe que avali aquest perjudici que la declaració li pot provocar al menor. Si no hi ha aquesta, aquest, aquest informe, en principi, que avali que el menor pot, pot patir un perjudici, hi ha tribunals que entenen que no equival a la impossibilitat de no declarar i que permet reproduir les proves practicades en fase d'instrucció i, per tant, no donen lloc. És cert que si mirem profundament la, la, la jurisprudència del Suprem, si bé sempre deixant anar aquesta coletilla eh, de que bueno, seria necessari, sempre acaba admetent tots els, els, quasi tots els, els supòsits a prova preconstituïda, tot i que no hi hagi aquest informe. En la majoria de temes, per què? Perquè, eh, sobretot, quan l'edat del menor, i per tipus de delicte, estem en un tipus de delicte especial, que és el d'abusos, i quan l'edat del menor realment és curta ja es presumeix aquesta impossibilitat per aquests axiomens que hem dit eh? perquè el menor no pot tornar a reproduir la seva declaració, etc. Quan els menors són una mica amb edat més eh, tocant a la majoria d'edat, doncs, eh, bueno, hi ha criteris eh, més dispars jurisprudencialment de si seria necessari o no aquest informe. Jo crec que bueno, s'hauria de... I en tot cas és molt important, i això sí, perquè si no ho fem, al final tornem a, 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 a no garantir els drets de l'acusat i per tant a perjudicar el menor, que aquesta prova preconstituïda s'ha de veure en l'acte de judici. És a dir, no vale la damos por reproducida. Eh? És a dir, ja se lo mirarà el tribunal en su foro interno. Eh? No, si, si hem de condemnar en base a una prova preconstituïda, és a dir, una prova que no s'està practicant en aquell acte en el moment del judici, sinó que s'ha fet abans, amb totes les garanties de, de presència de les parts, etc., s'ha de garantir que s'hagi de practicar en l'acte de judici oral, perquè aquesta és la norma del nostre dret processal. I, per tant, per garantir els drets de l'acusat, s'ha de veure en l'acte de judici. No siguem vagos, no, ja se verà. Hòstia, ara ens fot un pal reproduir una hora i mitja de declaració. Lo siento. Però és es que hem de garantir els drets de tothom. I si això no es fa, a qui estem fastidiant? Al menor. Per què? Perquè no s'han garantit els drets de l'acusat, la sentència serà absolutòria. És a dir, que això ho ha repetit estat la societat, el Tribunal Suprem. Vull dir que aquelles frases de «se da por reproducida, ja lo verá el tribunal en su despatxo. no. Doncs pues bueno, pues no hem practicat la prova en l'acta judicial. 5 minuts i ja acabo, molt ràpid. Eh, D'aquestes coses, com hem dit, eh, la declaració del menor en el jutjat d'instrucció, una altra cosa, que us, us apuntava abans això del de dret a garantir la no comunicació, la no, el no contacte amb l'acusat i tal, moltes vegades com es supleix, i això ho veureu avui molts en els jutjats, amb una mampara, Posem una mampara, l'acusat declara una banda, la víctima amb una altra, això sí, fem sortir a tota la gent de la sala, això sí, però hi ha una mampara enmig. Home, avui en dia tenim mitjans, però si qualsevol testimoni declara en videoconferència, qualsevol, en canvi el menor el fem una sala, tu. És a dir, el testimoni de Granada eh, el, el fem declarar en videoconferència, però el menor d'edat em mampara. Aquí estem garantint? No, no estem garantint aquesta falta, de, aquesta falta de possibilitat de comunicació i de contacte amb l'agressor. Sense anar més lluny, un, un dels casos que es va trobar la meva companya que preparàvem la ponència era una menor que va declarar en un acte de judici amb una mampara i mentre estava declarant, l'acusat es va posar a plorar. Es va acabar aquella declaració. Es va acabar. La menor va quedar bloquejada. No va poder continuar declarant. Per tant, una mampara no garanteix, garanteix visualment que potser si ningú s'escapa i no es mou no vegi l'acusat. Però, evidentment, quantes vegades, si hem anat a molts judicis i ja no de menors, amb mampara o sense mampara sentim el... Eh? els comentaris de l'altra banda doncs pues, evidentment això fet davant d'un menor pot produir que aquella declaració d'aquell menor s'hagi bloquejat ja no tenim declaració per tant, home, si avui en dia, com dic, tenim els mitjans audiovisuals suficients per, per, per declarar des de la sala del costat o des del jutjat del costat o des d'on sigui, doncs intentem garantir aquest dret que ens sembla que és de molt fàcil compliment. L'altra cosa que hem de tenir en compte és les suspensions de les declaracions i les citacions de judici. Aquí és fonamental. És a dir, un, un, un judici d'aquest tipus, i ja estic parlant en fase d'instrucció com, com en fase d'enjudiciament. De, de, si hem de fer, si finalment es fa que el menor tingui que venir a judici, eh?, no Un, no es pot enviar la citació i després estar discutint amb el jutge i amb el fiscal si arribarà l'informe o no per a saber si tiene de declarar o no. Si encara no ho sabem, no enviem la citació. Perquè des que el menor rep la citació, entra en una situació, el menor i la família, d'agotament de, de, psicològic, d'estrès. Per tant, si encara estem discutint si el menor haurà d'anar o no perquè estem pendent d'aquell informe que s'ha demanat, no enviem la citació i quan tinguem l'informe i tinguem clar si declara o no, enviem la citació. I la L'altre és la suspensió. Si finalment s'ha d'anar, garantim que aquell dia estiguin totes les citacions ben fetes i si no, que se sàpiga mentalitzar-ho perquè el pitjor que pot passar és tenir amb un menor esperant, fora del que evidentment el menor, les parts, tothom allà fora esperant i que arriba un moment que diguin no, ja se poden ir, eh? Home, després d'haver passat tots els nervis i tota aquesta situació de victimització i de perjudicis que crea la presència d'un menor amb un jutjat, doncs, pues, um, sortirà algú i li dirà no, és que ja hem tingut un problema i el tornarem a citar. Això no ho podem tolerar. Bé, bueno, jo m'he estès, em sembla que molt, però ho deixem aquí. Si hi ha alguna pregunta, pues, podem seguir debatint sobre el tema. Gràcies. Gràcies. Hola, bona tarda. Bona tarda. Quan, és que una pregunta és una apreciació, una puntualització. Quan has dit lo del 433 i que en tot cas com presència del Ministeri Fiscal, jo m'he trobat també moltes vegades en la, en la informació o la, la documentació que aporta el jutjat abans de fer la nostra intervenció professional que hi ha declaracions fetes davant del jutge i del Ministeri Fiscal sense presència de ningú més. Eh? Eh, pel que em toca a mi, ja ho pensaré després, si a nosaltres ens demanessin que fessin l'exploració sense presència dels lletrats, els hi faríem saber això i en tot cas actuaríem d'acord que ens es digui el jutge, però la nostra opinió seria de suspendre sempre en qualsevol cas l'exploració. Sí, jo crec que la veritat és que l'EAP, eh, ho haig de dir, que jo m'he trobat algun cas, precisament, clar, el que no té sentit és que quan feu l'exploració citeu si els lletrats, perquè hauria de ser que la fessin conjunta, perquè si estan els lletrats s'hauria de fer a presència judicial, vull dir que s'hauria d'haver fet en aquest moment anterior però sí que és veritat que jo m'he trobat alguna vegada, i ho agraeixo, i ara ho dic així públicament, que l'EAP ha enviat el jutjat molt delicadament de dir, eh, no sabem si s'ha de suspendre perquè en aquest cas veiem inclús aj ajunten a vegades el protocol aquest, el protocol del síndic que es va firmar amb justícia, eh, on es posen quines són en teoria les normes a seguir en el procediment de menors i he vist que l'EAP l'heu adjuntat per dir, entenem que el procediment, dint-ho un, d'una forma molt elegant, però sí que es donen aquestes indicacions quan veieu aquestes mancances, i això és d'agrair, perquè la veritat és que ho he vist en més d'un procediment que ho feu. Y la verdad es que es una manera de dir, bueno, al menos ya no és el abogado eh, que está manipulando, porque se que, claro, cuando el demana, oiga, no, que, que no se haga de esta manera, que se haga de la otra, ¿qué quiere usted esconder? Nada, que se haga, pero de la otra, ¿no? Vull dir, es que no és... es... Y muchas vagadas sí que lo he visto y la verdad és és es que es agraí que es falle, que es falle eso. Massa, però sí, no opció. tinc no Eh, jo treballo aquí al centre d'estudis i no sóc jurista i, per tant, m'ho estic mirant tot des d'un punt de vista eh, molt forani, segurament molt pagà i, per tant, puc cometre moltes errades. Però també em donava una visió que m'agradaria compartir amb vostè. Eh, si l'administració en tot aquest procediment no actua bé, el, el, seu discurs deixa molt clar que com que s'han vulnerat els drets de l'acusat la, per tant es dictarà una sentència de la, eh, absolutòria en molts casos, eh? no sempre si l'administració no actua bé sempre eh, això suposarà un perjudici per l'ANO és a dir, no, no Eh, si, si l'administració no ho fa bé, no hi ha una bona pràctica uh -huh. diguem-ne que l'acusat la, en pot sortir beneficiat i això és molt tentador. Però eh, no passa el mateix, malgrat que ens si fiquem a la boca moltes drets i convencions i aquestes històries dels dels infants, si l'administració, eh, en general, no actua bé, qui en surt perjudicat és el nano, malgrat sigui la víctima, que uh -huh. s'haurà de repetir tota aquesta situació. I això em porta a, a, a que una, una mica eh, les actuacions mm, sepes, moltes vegades són viscudes pels que estem al costat de, la, de les, dels nanos com que realment l'enemic és l'abocat defensor. Sí, sí, és que es viu així. Sí, sí, perquè justament eh, passa això. Vull dir, si, si només que es pugui provar alguna, algun principi de contradicció o algú del procediment falli, eh, el nano quedarà molt desemparat. I eh, l'última, ja sé que m'allargo molt, és una intervenció eh, eh, Em va sobtar molt una, una, una notícia que va sortir, que no sé si era aquesta del Tribunal Constitucional, que parlava d'una noia de Mòstoles, una nena de 8 o 9 anys, uh -huh. que s'havia de tornar a repetir el judici a la fase oral perquè semblava ser que les proves prèvies no havien estat ben constituïdes i s'havia de tornar a repetir quan la nena ja tenia 15 o 17 anys. Exacte, és que és... En tenia 8 o 9 quan va passar els fets. I els fets eren que havia anat a casa d'una amiga seva de 8 o 9 anys i eh, mirant la televisió amb la seva amiga, doncs el pare d'aquesta nena doncs, havia fet tocaments, havien estat considerats, provats i condemnats com abusos deshonestos i li han ficat al senyor una sentència d'un any i escaig de condemna. Clar, eh, quin interès estem defensant a la nena quan ja està provat, condemnat i i un any i mig que no complirà a presó ni farà res, quan la nena amb 8 o 9 anys ha tingut que repetir tots aquests processos i ara ja està 15 anys, deia la mare, amb una anorexia calopant, nerviosa, i aquestes situacions, aquest matí ens deien quan eh, se li planteja a la persona que faci la denúncia, aquesta persona diu no, no ho faré perquè això perjudicarà la meva ah. i qui, qui ho fa, el pare, ens deia és que era un jutge d'instrucció que coneix com el sistema. És que tot el que vostè ha anat explicant a mi em continua refrendant que el que volem defensar a vegades no és la manera de fer-ho a través de la denúncia o fer-ho a través d'aquest procediment que tenim que és autènticament maquiavel perquè és si a aquesta persona, perquè l'acusin, la condemnin, pot ser que tingui un any i mig que no complirà de presó i, en canvi, a la nena la tenim matxacada fins als 15 anys a més a més, la tenim amb la tenim anorexia galopant, això amb una bona intervenció d'uns equips especialitzats sense denúncia, segurament, per uns tocaments, uh -huh. no sóc un expert, però em sembla que l'haguessin tingut eh, salvaguardada, curada, protegida, amb molt més temps que no pas el que hem generat en tot aquest procés Clar. sense corregir -se tota la història. Sí que m'he llançat la sentència del Tribunal Constitucional i des del punt de vista paga m'ha semblat bestial. Sí, sí. Però bueno, això, per exemple, amb un tema així, que pot ser una instrucció relativament fàcil, si ho fem des del principi i fem una prova, i aquí s'acaba i es fa bé... És que en principi tot això no s'ha de repetir, és que aquest és el problema. Vull dir, moltes vegades ens diuen és que els abogats, jo he començat dient que els són parciales. És a dir, a l'advocat de la defensa, evidentment, si veu una vulneració d'un dret fonamental, és a dir, si hi ha hagut un judici on no s'ha no visualitzat la prova preconstituïda, evidentment, no pot callar-se i dir callo, per què? Perquè és l'advocat de la defensa, perquè és que si no podria incorrer en responsabilitat per no defensar. Però és que si això es fes bé, l'advocat de la defensa no hauria de dir res, ni de defensa de l'acusació per això dic vull dir en aquests procediments si nosaltres i aquí no és jutge ni de no és culpa no estic parlant eh? vull dir no sé malentès ni de jutges ni de fiscals estem parlant de tots per això he començat a dir si nosaltres entenem tots aquests axiomes jo crec que a tots se'ns farà fàcil per exemple no ara aprofito i faig autocrítica vale? també nostra per exemple si un advocat podria rebre amb un menor no pues no. És a dir, si algú em diu no abans de posar la denúncia vull que la menor parli amb mi, hosti, ja m'està fent una declaració prèvia a mi. Vull dir que, que aquesta autocrítica de que no segueixin declarant i tal l'hem de fer entre tots. Eh? Vull dir jo el meu menor, un menor no, que primer m'expliqui la història a mi. No? Vull dir si per explicar-me la primera a mi, oi que ja he explicat a la mare, al pare, al tutor a qui sigui, directament que, que, que ho expliqui al jutjat. No? Però vull dir que si les coses entre tots tenim clar aquests principis que són quatre que el menor declari el menys possible, que el menor declari llocs adequats, que sempre es garanteixin els drets. Si tenim clar això, el procediment pot, ser, pot durar res i pot ser un, un procediment perfecte. Però és el que hem de tenir clar. Vull dir, si clar, jo entenc, eh? Vull dir, des del meu punt de vista és com una mica senzill. Ara, a vegades què ens passa als advocats? i, la, i aquesta és la veritat, si, si la pràctica és, és com és, vull dir que no sabem si amunt li, declara, li prendran declaració, si no sabem si la prova preconstituïda vale o no per enervar la presumpció d'inocència, si no sabem, els advocats n'hem perduts, vull dir, hem de fer de tot impugnar la prova per si ser tribunal és los que quiere no sé què. És a dir, aquest, aquest, d'alguna manera aquesta inseguretat que ens crea un sistema que no es regula bé ens porta a que tots haguem de sobreactuar però tots, vull dir, advocats, jutges, fiscals, tots, sobreprotegint per dir, hosti, com no està clar, saps què? Vaig a garantir-ho. Com no està clar, i a vegades ens porta a errors, amb tots, eh? vull dir, des, del punt, des dels advocats fins a l'últim món, eh? vull dir, tots. Vull dir que em refereixo que si, jo crec que una mica això, aquest espai era per debatir, bueno, si ens posem d'acord, i jo crec que ja no és d'acord, és que tenim uns textos, tenim una, unes directives, tenim el Suprem que ja s'ha ja pronunciat bastant contundent amb aquests temes. Si regulem una manera de fer així, jo crec que no hem de tenir problemes amb aquest tipus de, de procediments. Vull dir, ja et dic, entenc eh, que és així, vull dir que si tots ens posem d'acord en que tot s'hagi de fer d'aquesta manera i al final tothom surt reforçat, no haurien de passar aquestes coses, perquè clar, quan amb una persona, és el que tu dius, és que passa, vull dir, si tu et planteges posar una denúncia amb 8 anys i acabar amb 15, amb psicòlegs a per vida, tal, per tota la victimització que t'ha produït el procediment i després per un any i mig que no entrarà a presó, dius, bueno, si és que al final l'únic perjudicat ha estat el menor, no?, amb tot això... Bueno, pues, jo crec que per això hem de posar cura, especial cura, amb aquests tipus de procediments. Dir, hem de, jo, igual, igual que en els procediments de causa compresso, que evidentment tenen una prioritat especial i es posa una, una enganxina allà, causa compresso, no? Vermella, que tothom ho vegi, perquè hem que tenir clar que és causa compresso i que tot va volant, doncs pues, escolta, causa con menor, no ho sé, i que estiguem tots amb els ulls així per veure que, que una causa, si és que mirem la majoria de causes... Estem parlant de temes greus, aquests que ara estan sortint per la tele, vull dir, de casos greus amb diversos menors i tal, evidentment no serà una instrucció fàcil, segur, eh? perquè hi ha diverses víctimes, però quan estem parlant d'uns tocaments, si és un procediment que, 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 que pot anar tot l'àgil que es vulgui, si es posa una mica de, de mesures, vull dir que, que el procediment ho permetria, però jo crec que hauríem de crear aquestes enganxines, això de no? procediment de menor i llavors està tot així ai, no sé Moltes gràcies Jennifer per la teva exposició donarem per tancada aquesta sessió i ens quedaria l'última Gràcies